Autobusos antics i molt plens, poca puntualitat, falta d'informació. Contacte amb Vespre a la 2 ens porta avui fins a la capital del Baix Camp. Els usuaris de la línia interurbana d'autobús entre Reus i Tarragona demanen millores en la qualitat d'un servei imprescindible entre totes dues ciutats. Ens ho explica el Dani Martí. A veure, doncs, per exemple, aquesta no es va poder utilitzar a la sortida de la 740. Daniel Pi, portaveu de l'Associació de la Promoció del Transport Públic al Camp de Tarragona, ha contactat amb Vespre a la 2. Ens mostra un recull de queixes d'usuaris de la línia interurbana d'autobús entre Reus i Tarragona. Es mostra molt crític amb la prestació del servei per part de l'empresa concessionària Montbus. La línia entre Reus i Tarragona és una de les que tindria més moviment d'aquesta zona perquè uneix les dues ciutats més importants. Però ens trobem amb un problema d'una prestació molt deficient del servei. Autobusos inadequats, horaris que no es compleixen, falta d'informació a les parades, personal mal educat, un seguit de deficiències que es venen arrossegant des que l'empresa Montbus es va fer càrrec d'aquesta concessió. Hem anat a trobar usuaris de la línia. Tots amb els que hem pogut parlar es mostren d'acord amb les crítiques cap a l'empresa concessionària del servei d'autobús entre Reus i Tarragona. Siempre está lleno de gente y siempre tenemos que ir de pie y pagamos mucho dinero para poder ir sentados e ir cómodos. Que siempre va lleno de gente y a las 9 que vamos todos a la universidad tendría que haber más buses porque no cabemos todos muchas veces. I el bus va molt ple. I va tan ple que gairebé no es pot anar. Anem gairebé apretats els uns contra els altres, de peu, anem per l'autovia que es va molt ràpid i és molt desagradable. És una cosa que no pot ser així. I de puntualitat jo també diria que molt malament. Alguns dies passa massa aviat, altres dies massa tard, no és un bon servei. Carles Balanyà també utilitza sovint la línia d'autobús Reus-Tarragona. Demana més sensibilitat amb els usuaris amb problemes d'accessibilitat. Jo ara, per Setmana Santa, ja començava a fer bo, vaig començar a agafar l'autobús i em vaig trobar que 3 dies, per Setmana Santa vaig estar esperant l'autobús i cap dels 3 dies passava cap que sigués accessible. Han fet denúncies als col·lectius de discapacitats, jo mateix, i ara sembla que tornen a anar bé. Però espero que no passi com fa un any i mig que va haver denúncies igualment pel mateix motiu. Van començar a anar bé, però al cap de pocs mesos ja van tornar a anar tots els autobusos sense ser accessibles. L'empresa nega els fets i es dedica a dir que tot això no és exactament així o que s'han produït imponderables. L'empresa podria fixar aquí els horaris. No trobareu ni una sola parada d'autobús en què els horaris hi figurin. Ho hem reclamat moltes vegades. L'empresa deu considerar que això no és obligació seva. L'empresa Montbus no ha volgut fer declaracions perquè creu que la Generalitat també és corresponsable de les circumstàncies actuals del servei i no en pot fer de portaveu. La Generalitat no en tenim molt bones paraules dient que ho saben, que són conscients. Ens diuen, teniu un molt mal concessionari. Sí, ja ho sabem, tenim un molt mal concessionari, però d'això no en traurem res. I diuen que de cara al curs que ve miraran de fer alguna cosa per intentar solventar-ho. L'Associació de la Promoció del Transport Públic al Camp de Tarragona creu que la línia entre Reus i Tarragona hauria de tenir la mateixa qualitat que tenen els autobusos urbans a totes dues ciutats.